Anirem fins al Club d'Equitació Torredembarra, al Tarragonès, per reviure el Campionat de Catalunya de ponis. Aquest cap de setmana estem disputant el Campionat de Catalunya d'Equitació en ponis. I estem fent concretament la disciplina de salt d'obstacles i la disciplina de concurs complet d'equitació, que comprèn la doma clàssica, el cross country i el salt d'obstacles. Tenim 90 binomis matriculats en aquest campionat, dels quals 50 són de salt d'obstacles i els altres 40 són de concurs complet. Les característiques tècniques varien segons l'alçada del poni i l'edat del nen. Per tant, doncs, des de que comencen amb els ponis As, tenen unes alçades molt adequades a l'alçada del poni i que són nens que comencen amb l'equitació, fins als ponis de Des i Des Gran Premis que arriben a saltar fins a 1,20 m, 1,25 m. Jo em dic Oriol Arjona, Burillo, tinc 13 anys, fa 6 anys que monto i ara mateix estic estudiant en un institut especial per tenir temps per fer competicions i si hem de faltar, que molts cops faltem, perquè les competicions, encara que siguin al cap de setmana, hem d'estar aquí abans, divendres, a vegades dijous també. I bueno, és una mica viure per a l'esport només i has d'intentar anar combinant l'esport amb els estudis. M'agrada que poder controlar un cavall que és un animal, que són dels animals més grans i has de fer una prova connectant amb ell, has de fer que et faci cas i bueno, també l'entorn, fas molts amics i t'ho passes molt bé. A mi m'agrada molt el salt i m'ho passo molt bé al complet, però a mi m'agradaria ser només de salt de gran. Quan tens un cavall has de tenir moltes responsabilitats i has d'anar, per exemple, com a mínim 5 cops a la setmana, no pots faltar, han de moure's quasi cada dia i després també que és bastant difícil de cuidar-los. O sigui, si no els cuides potser es lesionen o això és molt fàcil. Per una part sí que és el meu objectiu, també vull fer alguna altra carrera, però sí que vull quedar tota la vida amb els cavalls. És el meu animal preferit. El meu també. No sé, tenen una carena... Com salten, tenen una carena molt bonica. Agradables, simpàtics i no sé, m'agrada molt. Simpàtic no ho saps. Sí que no sé. I m'agrada com salten i tot. Nosaltres, com el nostre poni va tenir, ens balancegen les cames i es costa a posar les rectes sense que es moguin i saltar perquè a vegades se te'n va el pont. Gira i se te'n va. I el de... Ficar els peus bé. Ficar els peus bé, perquè sempre se'ns en van cap endavant. Ficar el peu bé. I saltar. I aixecar-se. I obrir-se. Molta cosa. I de gran vull ser professora hípica i anar a campionats. I tot amb el meu cavall. I jo tenir un cavall. I ser professora. I ser professora. I tenir un